Bona tarda, nens i nenes. Avui us explicarem el conte de la posseta. Hi havia una vegada una petita posseta que buscava un lloc on poder passar la nit, un lloc que fos tranquil, calentó i molt agradable. Així que la posseta va decidir que s'aniria cap a la granja. Aviam, quin animal hi trobava per poder descansar el seu... Ui, quina trugeta! Segur que estic molt còmode a la seva esquena. Ai, ai, què és aquesta picor? Ai, bueno, vaig a revolcar-me amb el fang. Aviam si me marxa aquesta picor que tinc a l'esquena. Ui, no m'agrada pas la truja, perquè tot el dia està revolcada amb el fang. Sabeu què? Vaig a buscar un altre animal. Ara, vine, vine. Ai, mira, mira, quina gosseta més bonica. Nyora, vine. Vine, vine, vine. Aviam si m'agrada la gosseta. Ui, no, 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 aquesta gosseta no, que tot el dia corre molt. No, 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 la nyora no. Vaig a buscar un altre animal. Bé, bé, bé. Ai, quina ovelleta més bonica. Aviam si aquí podré dormir bé. Ai, ai, quina picor que tinc. Ai, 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 ai. Ostres. Ui, no, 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 l'ovelleta no, que fa molta calor. Fa molta calor, l'ovelleta no. Aniré a buscar un altre animal. Ui, una gallineta! Aviam si dormiré bé sobre d'ella. Ui, quines plomes més agradables! Ui, però sabeu què? És que la gallina tot el dia menja cucs i em fa una mica de fàstic. No, no, la gallina no. Adéu, gallina! Adéu! Buscaré un altre animal que m'agradi més per descansar. Oh, un dragonet! Potser el dragonet és un bon lloc per descansar. Aviam si hi estic bé. Ui, ui, no! Ai, no, que treu foc! Que treu foc aquest dragonet! No, no, no! Dragonet, no m'agrades pas. Adéu! Adéu! Adéu, dragonet! Vaig a buscar un altre animal. Hola! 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 Ui, un lloro! Hola! Un lloro! Potser ja estic molt bé amb el lloro. Potser sí, ja estic bé. Aviam, sí, ja estic bé. Ai, no, que els lloros volen, i sabeu què? Que jo tinc por a les altures. No, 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 no. El lloro tampoc. No, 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 no. El lloro tampoc. No, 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 no. El lloro tampoc. Adéu, lloro! Adéu! Ui, quin animal més estrany. Què deu ser això? Aviam si aquí dormo bé. Oh, que tovet! I que agradable! Oh, ostres, sabeu què? Em quedaré a dormir aquí. He trobat el millor lloc per mi. I no és cap animal. No, no, no. Em quedaré a dormir sobre aquesta muntanya de palla. I així va ser com la petita posseta va trobar un lloc on descansar. Un lloc fet especialment per ella. I conte contat, el conte de la posseta s'ha acabat. Esperem que us hagi agradat. Bona nit!